Es van conèixer a través de la televisió i les xarxes socials. L'Alfons Cama va veure una entrevista en Rafael Nadal sobre la seva novel·la Quan en dèiem xampany i va trobar reflectit el seu llibre Un pessic de l'ànima. A través del Twitter es van conèixer i ara estan presentant a diversos pobles les seves novel·les de manera conjunta. Les dues tenen com a fil conductor l'indústria surera gironina, la d'en Rafael vista des d'una manera més autobiogràfica i la d'Alfons des d'una vessant més fictícia. Amb dues parlen de la transformació de la societat del segle passat, vista des d'una perspectiva d'una família burgesa i l'altra des d'una família treballadora. L'Alfons Cam es va endinsar al món de l'escriptura fa uns anys amb una novel·la. Començar a fer una sèrie de relats i aquests relats els vaig convertir en una novel·la. I aquesta novel·la me la vaig autoeditar en el seu moment i com que va agradar a la gent que ho llegia, doncs va ser aquí l'inici de l'aventura de poder escriure. Aquesta segona novel·la, doncs he tingut la fortuna que l'editorial Gregal me l'ha publicada i per tant ha sigut aquest una mica l'inici de l'aventura. Segurament la seva tercera novel·la es publicarà a la primavera del 2015. He fet un altre text que l'he portat ja perquè el llegeix l'editorial i amb una mica de sort me'l tornaran a publicar. En Rafael explica com va ser el procés de creació de la seva novel·la. Hi ha una mica de tot, hi ha molta conversa familiar, que jo ja tenia al cap, hi ha molta correspondència particular, perquè al tenir dues branques la família es va quedar instal·lada a França. El besavi va tenir quatre fills, tres van viure a França, una, la meva àvia, va venir a viure a Cassà de la Selva, i per tant, entre la família de Cassà i la família de França hi ha molta correspondència, això m'ha ajudat molt. També hi ha molta correspondència comercial, que en l'època, això ara la gent no ho entendria, però es feia una comanda amb mig foli i després venien tres folis en què la gent, que els clients eren amics i s'explicaven la vida, les malalties, els casaments, les mobilitzacions per anar a la guerra, totes les misèries, i per tant això també m'ha ajudat moltíssim. I amb tot això, més ja dic, després noves converses que he fet expressament, alguns viatges a França que acabava de completar, doncs he acabat de fer... Un acte que va servir per conèixer dos autors diferents i dos llibres amb certes similituds. I dues coses que se'n diuen aranteles, que són les dues aranteles que van enganxades